El Pol Corredoira està al bar Villar HDP del barri de Gràcia, un bar ple de seguidors del Madrid, però en allà realment hi ha el nutricionista de Dembélé, Pol? Mira, deixa que parli amb ell. Home. Anthony, què tal? Bona nit. Hola, molt bones, bona nit. Hola. Tu qui ets? Explica-li a la gent de Flashback tu qui ets. Pues jo sóc un francès que s'ha enamorat fa 13 anys de Catalunya i aquí estic cuinant, disfrutant i fa 13 anys la meva vida ha donat un giro així perquè pues, estic cuidant el número 7 del nostre equip del Barça. Que fort! Escolta, com va començar aquesta relació amb Ousmane? Pues mira, m'ha trucat el Moussa Sissoko, el seu agent, sí, que estava recomanant des de París i m'ha dit, escolta, Antoni, vull parar amb tu perquè necessitem algú que estigui a casa per cuidar d'Ousmane. Tenim un projecte i au. M'explicaves que pràcticament ets el seu mentor, o sigui, al final no només és una figura de nutrició. No, mentor tampoc. Bueno, això ho he dit jo, però crec que sí. Una dona que tinc aquí al costat. Perquè al final, clar, què passa? Que per fer una bona feina t'impliques, t'involucres i clar, al final la Olga aquí al costat m'ho diu, maco, t'estimo molt, però és que passen més hores al dia amb Ousmane que amb tu. Hòstia, ai. Això està xungo. Una última i ho rematem. Deixa'm preguntar-te, ha estat un any molt complicat per l'Ousmane, aquest últim. Com ho heu portat, això? L'últim any, ara. Bueno, hi ha molta pressió, hi ha moltes coses. I més a més, al final el Barça no estava... Jo soc culer, fins la mèdula. I ja ho veus amb la samarreta i tot. El que va ser és que amb el Barça no anirà gaire bé. Ara sí que tenim una força, o sigui, l'equip, un entrenador de puta mare que estem els colors i al final estem cuidant els jugadors i entenen com s'ha de cuidar i entrenar els jugadors. Ousmane, més a més de l'alimentació, Ousmane abans, t'ho dic jo, que no entrenem a Ousmane com es devia. S'entrenem a Ousmane com un Luis Suárez, però són dos prototipus de jugadors diferents. Ja està. Són molt diferents, al final. Ousmane és un tio molt físic, també. Molt velocista, també. Molt. Pol. Ousmane és un tio de puta mare. Espero que es quedi aquí. Perquè, mira, clàssico, 2 assistències, maco. 2 assistències. Si no es queda paros. Els números. Carles, tot vostre. Pol, pregunta-li a l'Anthony si l'any que ve creu que li seguirà fent el menjar Dembélé aquí a Barcelona. Sí. Ostres, em demanen que et pregunti si creus que l'any que ve seguiràs aquí amb ell a Barcelona. Pots respondre o no, Jota, tira tu el que vulguis. Jo lo que tinc claríssim és que jo aquí em quedo. Molt bé. Si no és Dembélé serà un altre, cap problema. Bueno, i escolta, què ha sopat Dembélé avui? O què ha berenat, clar. Bueno, què ha sopat? No sabem què ha sopat, no? Ahir. Avui, per exemple? No, perquè avui no. Quan se'n van així és molt complicat. Sempre intento tindre aquesta informació, però és molt complicat. Ara, jo sé que les 2 assistències que ha donat, jo sé el que n'hi havia al plat d'ahir per la nit. Què hi havia? Què hi havia, pregunten. Què n'hi havia? Pues al final agafem una rutina. És molt important per mi, a nivell mental, que el jugador pugui tindre un plat i més a més, si el dia següent, amb aquest plat, el dia següent ha fet un partidàs, doncs què passa? Doncs ell torna a viure aquest plat i ja senten confiança, perquè ja li da ànims, confia en això. És rutina. Però què va sopar ahir, Dembélé? No vol dir, No vol dir. Salmó. Això vol diners. Que m'invitin a la ràdio, tio. Bueno, doncs escolta, no, aquí l'esperem. Com negocien aquesta gent? Aquí l'esperem, sí. Escolta, Pol, dona-li una abraçada per nostra al nutricionista de Dembélé. Això és verídic. Ens l'hem trobat, no ens ho pensàvem. I uns frits ràbids, també. Sí. Per Dembélé. Una abraçada al nutricionista del Dembélé, Pol. I tant, li fem arribar, companys. Vinga, bravo. Anthony Odebo. Anthony, sí senyor, quin crac.